Presentem a Aitana, investigadora privada, així a les 52 edicions de la Fira del Llibre de València, als Jardins de Viver, i ho fem amb el seu autor, a David Navalón, una aventura que ha sigut publicada per Editorial Bromera dins de la seva col·lecció El Miqueler Galàctic. David, benvingut. Bon dia, bon dia. Bon dia. Presenta Aitana, una investigadora privada amb tot especial. Sí que ho és, sí. Original, curiós. Doncs tenim una xiqueta, Aitana, viu en un poble de Terres Valencianes i un bon dia, per raons desconegudes, en aquest poble comencen a desaparèixer els noms. La gent comença a perdre els noms, els cognoms, però no solament les persones, sinó també els animals, les mascotes, inclús els llibres, els personatges dels llibres comencen a perdre els seus noms. Clar, amb tots els problemes que tot allò comporta. Perquè ja no te'n recordes com te diu, no? Tu eres David o qui eres? I ves a treure diners o ves a matricular-te a algun curs, a algun lloc. Clar, per una banda tenim a la policia que iniciarà les seues investigacions i de forma paral·lela tenim a Aitana, que és la filla d'uns policies, que farà la seva pròpia investigació amb uns amics. Clar, no cal dir que ella farà un millor treball que els adults. No ho dubtem, perquè per això és investigadora privada. Aitana, com se va ocurrir la idea i el personatge? Doncs mira, és curiós, perquè bé, Aitana és el nom d'una de les meues nebodes. Aleshores, fa temps, en casa, jugant, la xiqueta va dir una frase. Una cosa així com, no sé què he fet del meu nom, estava buscant en un paper i va dir, he perdut el meu nom. I ves per on, i aquestes coses, de vegades, s'encén una llumeta i comences a elaborar una teoria. És una història amb moltes reminiscències a García Márquez, perquè en 100 anys de soledat també perden els noms. Ahí està, Ahí està. I després un treball en Paula P. Sí, ahí està, dels llibres. El Paula P. A quina edat està adreçat aquesta Aitana, investigadora privada? Doncs a partir de 9-10 anys ja comencen a poder gaudir-ne. I l'autèntica Aitana que ha dit? L'autèntica Aitana és un poquet vergonyosa, però està desvanida. Està desvanida. Ella al col·le portant el seu propi llibre amb el seu nom, podem imaginar per un xiquet com ell. Però li tocarà fer d'investigadora privada. Ja ho és un poc, ja. El personatge s'assembla un poquet a ella, sí que fa un retrat una mica paregut. Aitana tindrà continuació? Doncs si els lectors diuen que sí, que per favor, doncs... Si han desaparegut els noms, doncs Aitana pot estar en una altra investigació especial, però sempre en Terres Valencianes. Sempre, sempre. David Navalón, un plaer parlar amb tu, presentar esta Aitana, investigadora privada, molt d'èxit en el llibre, que hi hagi a continuació. Moltes gràcies a vosaltres. I benvingut a la fira i bona fira. Moltes gràcies.